El líder de la premsa comarcal catalana amb l'aparició a partir d'avui mateix del 9-9 de Sabadell. El nou periòdic sortirà els dilluns i els divendres. De 9-9 n'hi ha una edició d'Osona i el Ripollès, una del Vallès Oriental, una de Terrassa i ara una de Sabadell. Amb l'aparició avui del número 0 de l'edició de Sabadell del 9-9, aquesta publicació es consolida com el periòdic en català amb més edicions. El 9-9 té des d'avui 4 edicions diferents. L'edició que cobreix la informació de les comarques d'Osona i el Ripollès, la del Vallès Oriental, la de Terrassa i des d'ara la de Sabadell. El grup que edita aquest periòdic, Premsa d'Osona, té una experiència de 16 anys en premsa comarcal i amb la nova edició de Sabadell passarà a editar 8 periòdics a la setmana, que representen un total de 50.000 exemplars. El 9-9 de Sabadell, que sortirà els dilluns i els divendres, té una redacció pròpia i surt als quioscos coincidint amb la festa major que comença avui mateix. El propòsit del 9-9 és donar un servei informatiu complementari a la informació global. Estem convençuts que els gustos de la gent van en dues direccions. És a dir, el públic demana informació global, és a dir, allò de l'aldea global s'està imposant cada vegada més, per una banda, i d'altra banda, la gent també vol saber què passa al costat de casa seva, què decideix el seu ajuntament, què passa amb el seu carrer i què passa amb els regidors i els polítics que ell vota. Després de l'aparició avui del número 0, el número 1 es vendrà als quioscos de Sabadell i la seva àrea d'influència creixerà a partir de divendres que ve. 4 nedadors de Reus volen aconseguir